Et despertes i comproves si encara tens temps de quedar-te i donar unes voltes més en un llit que a poc se t'ha anat fent petit, amb llençols que fan olor de molt i de res. Mentrestant, de la cuina arriba el cop sec que ell dona contra el marbre mentre et fa el cafè. Com t'agrada, com fa uns anys li havies ensenyat aquell dia que ara et sembla un dia de tants, i amb els ulls aclucats vacil·les des d'un racó amagat del matalàs. Ara mai trobo la sortida de la rutina de tots aquests anys, i les broques et recorden que ja queden menys perquè passi i s'aturi aquell últim tren que potser segurament no voldràs agafar perquè algú t'haurà venut que per tu és massa tard, i amb els ulls aclucats vacil·les dins d'un racó amagat dins del teu cap. Ara mai trobo la sortida de la rutina de tots aquests anys, i amb els ulls aclucats vacil·les dins d'un racó amagat dins el teu cap. Ara mai trobo la sortida de la rutina de tots aquests anys. Avui és impossible que penses que vols, no hi ha temps, ja està tot calculat. Si una porta la tanca ja no es pot obrir, vas triar i potser malament, i ara ho pagues, no miris enrere, no et fas cap favor, ja no pots recular. Que pensaves que sempre hi series a temps, doncs ja ho veus que no funciona així. I de sobte, per la porta de l'habitació, entra ell i s'enrosca amb tu i amb els llençols, i l'aroma d'aquell cafè que ell t'ha preparat et demostra que no has perdut el temps tots aquests anys, i amb els ulls aclucats respires i ressegueixes amb tots els teus dits cada lletra de la rutina que a poc has anat construint, i amb els ulls aclucats respires i ressegueixes amb tots els teus dits cada lletra de la rutina que a poc has anat construint, que a poc has anat construint, que a poc has anat construint. Merci. Bueno, nosaltres ja se'ns està acabant, però abans de marxar, a la bateria hi tenim en Gerard Parés. Al baix, l'Albert Ramos. Al teclat, en Carles Camós. A la guitarra elèctrica i acústica, en David Abad.
aquesta història es va acabar i moltes d'altres també ho fan, són molt boniques però es moren i el món segueix rodant. I encara que no ens n'adonem, ho fa de forma diferent i ens afecta tant com vol mentre nosaltres anem fent. Aquesta història es va acabar i moltes altres també ho fan, ja no existeixen o s'han transformat. I encara que no ens n'adonem, la cosa gira diferent i ens afecta tant com vol mentre nosaltres anem fent. I si t'amagarrem a la porta perquè es pensin que no hi és, si respires sense passar-te perquè es noti que no hi és, si camines ben de puntetes perquè sentin que no hi és, i si tornes home invisible perquè vegin que no hi ets, pensa que jo sempre et miro i no acabo d'entendre com tu ho fas, però que jo sempre et miro sense acabar d'entendre per què ho fas, però que jo sempre et miro i no acabo d'entendre com tu ho fas, però que jo sempre et miro sense acabar d'entendre per què ho fas, però que jo sempre et miro i no acabo d'entendre com tu ho fas, però que jo sempre et miro sense acabar d'entendre per què ho fas. Merci, moltes gràcies. Felicitats a la gent de l'actuari. Us deixem amb els amics de les arts. Nosaltres som els acústics. Moltes gràcies.